Actualment estem vivint una neteja ètnica just a l'altra punta del Mediterrani, o sigui, estem connectats per aquest mar nostre tan bonic i tan mortífer, malauradament, i mos agrada recordar la història perquè sempre diem que si no la recordem estem condemnats a repetir-la. Aquí va haver una expulsió ètnica, actualment està havent una a Gaza 500 anys més tard i pensàvem que era un indret perfecte per a fer este memoràndum. La participació ha sigut molt bona, ens ha tocat doblar places, hem fet 2 rutes en lloc d'una per a tindre el doble de possibilitats i a mitja setmana ja havíem omplit totes les places i estaven exhaurides. Hem recaptat més de 1.000 euros de moment. També s'han llegit unes poesies allà enmig del delta, que hi ha hagut moments de pell de gallina, no? Una mica. Sí, és un espai que et permet reflexionar també pel paisatge, com un bon lloc per fer la reivindicació. Doncs personalment amb molta frustració i tristesa per no poder fer tot el que es voldria, no? Són problemes que se'ns escapen de les nostres mans i que et sents com molt impotent perquè no pots fer res. Llavors, amb actes com aquests s'intenta, no? Fer alguna cosa. Sí, o a vegades dintre de les institucions on estàs, com la universitat o el CSIC, que veus que no hi ha una resposta clara davant de la injustícia. Sí, per mantenir-ho, suposo, amb el debat públic i per mantenir-ho viu també de manera civil i també un acte lúdic funciona per això, no? També per fer consciència. Venim aquí el cap de setmana però ho tenim present i anem fent pressió i anem... Clar, és una lluita diària, no? També. Són actes com aquests que es fa reivindicatiu, però crec que s'ha de seguir parlant de Palestina a diari i en tots els espais.